Senyor regidor d'Agricultura, Servei per a la Ciutat i Seguretat i segon tinent d'alcalde, Enrique Montalbà. Senyor regidor de Cultura, Innovació i Bon Govern i amic de la Filà, Israel Pérez. Senyor regidor d'Obres, Infraestructures Públiques i Esports, Vicent de la Concepción. Senyora regidora Mar Jordà. President de la Federació de Moros i Cristians d'Alzira, Juan Santacreu. Presidenta de la Filà, María José Lorenzo. Capitana 2025, Mariluz Trinidad. Sultans 2024, Amparo Casterà i Bernardo Íñigo. Representants de les filaes i compasses alcirenyes, mercaders, fundaors de la nostra filà i acompanyants, mercaders, mercaderes, amics, amigues, molt bona vesprada. Esta marxa que han escoltat és l'obra que el compositor de Carcaixent, Ray Delgado Salom, va crear l'any passat i que du per nom Mercaders d'Aldacirat. Volem en primer lloc agrair a la banda de la Unió Musical de la Pobla Llarga i a la colla de dolçaines i tabàs de la Murga de les Barraques de Carcaixent que hagin vingut a interpretar la marxa en una nova versió amb dolçaines lleugerament diferents a la que escoltàrem el passat 18 de maig en la seva estrena. Per a començar l'acte, en primer lloc, demanem la presència de la filà María José Lorenzo. Des de final de mes de maig, Mercaders d'Aldacirat ja figura en la prestigiosa pàgina web www.musicafestera.com i per descomptat en la secció de música i de la web de la Federació www.moroscristians.alzira.com i en la nostra web www.filamercadersalzira.com. Demanem al compositor de Mercaders d'Aldacirat, Ray Delgado Salom, la seva presència amb nosaltres per entregar-li a la nostra presidenta la partitura de la nostra marxa que lluirà en lloc privilegiat en la nostra Cabilà. Acomiadem amb un fort aplaudiment el músic de la banda de la Pobla i la colla de la Murga de les Barraques que han omplit de música tots i cadascun dels racons d'este saló daurat del segle d'Alcireny. I del present més recent anem a passar concretament a repassar els nostres 25 anys d'història. Ho anem a fer amb aquest vídeo que hem preparat per a un dia tan especial. La Filà Mercaders complix 25 anys, al igual que la nostra festa dels moros i cristians de la vila d'Alzira. La Falla, el Mercat i els seus fallers, encapçalats per Toni Martínez Conill, donaren suport des del principi a la creació d'esta festa que havia tingut diferents intents d'instaurar-se al llarg del segle XX. Ja en el 2001 eixiren dos esquadres encapçalades per Vicent Carcín i Rafa Vallès, les quals es repetiren els anys següents. En 2004 es va permetre la incorporació de dones a la festa i la nostra filà afegeix una esquadra femenina formada per falleres i dirigida per Anna Canet. 2005 és l'any àlgid de la nostra filà. Sumàrem 3 esquadres masculines i una femenina, amb el major nombre de festers i festeres desfilant fins al moment, 31. En 2009 es retiraren alguns veterans il·lustres com Toni Conill i Bernardo Marzal, i els fallers van anar deixant la festa. En 2010, amb motiu del 10è aniversari de la festa, s'organitzà simultàniament la primera sultania i capitania. Per primera volta es trau una esquadra d'africans on participà aleshores el regidor de festes i ja moro de cor, Rafa Fita. David Jordà va ser el primer sultà i estigué acompanyat per les falleres majors Carmen María i Loreto Ríos i Mar Morejón. Davant portaven un bonic boat amb un mercadet encapçalat per un preciós camell. En 2011 encetem la dècada amb 3 novetats. Una, el primer estendard de la filà, el qual es componia de 2 palmeres que envoltaven 2 dones àrabs que parlen junt a un ànec en record de l'escut de la Falla el Mercat. La segona, el traje adquirit a Ontinyent, que vam lluir en diverses poblacions i, per descomptat, en la nostra entrada. Per últim, fèrem unes gelabes, com no, de color verd, el color referent de la Falla a què li devem la nostra existència.
En 2012 tornarem a traure un camell que anà portat per María Ángeles Rodríguez, naviolant d'Hongria els 2 anys anteriors. En la següent entrada, tornarem a vestir el traje oficial i estrenarem Jaima. El traje oficial deixà de ser-ho en 2014 perquè augmentarem el nombre de festers i, com que no en teníem prou, crearem un nou traje amb bombatxos verds, camisa blanca i xupetí roig. Aprofitarem el turbant, cinturó i babutxes del traje que passà a anomenar-se de gala. Una altra novetat va ser l'esquadra amb la fallera major infantil 2013, Clàudia Gomis i la seua cort. En 2015 celebrarem el nostre 15è aniversari, amb el major nombre de festers dels últims 10 anys. En desfilarem 15 i teníem 5 col·laboradors. Completarem el traje oficial incorporant el faixí, fes i sabates negres. L'any de la nostra segona sultania, en 2016, va ser agredolç, i més agre que dolç. El somni d'una persona es va esfumar el 19 de març de 2016. El nostre sultà, Juan Borràs, va faltar durant les seues altres festes preferides, les falles. Tot i això, volguérem honrar la seva memòria organitzant la sultania per ell. Durant l'any, desfilarem a Madrid, en Fitur, a Picassent, com a cristians en el 50 aniversari de la coronació de la Mare de Déu del Lluc, la Barraca, Benigànim, on col·laborarem en el Boat de la Capitania, i Mutxamel. Per la sultania, estrenarem un logotip creat per Laura Granell i després de festes desfilarem a la Pobla Llarga. Començarem el nou exercici amb l'elecció de José Gabriel Piera com a primer tro de la fila i desfilant al Festival a Tavernes. Dies després, participarem en la cavalcada de Reis. La principal novetat de l'exercici és l'estrena de la càvila. Gràcies a la família de Bernat Iñigo, poguérem utilitzar la casa dels seus pares com a lloc de reunió. La càvila estava presidida per l'espasa que se li va regalar a la família de Juan Borràs en la presentació de càrrecs i que esta va cedir a la fila perquè ocupe un lloc destacat com ho fa ara en l'actual càvila. En l'entrada estrenarem llances i desfilarem amb el traje oficial variat amb un mocador i un agal al cap. Per anar obtenint ingressos atípics, a finals de 2017 organitzarem un concurs de truc on participaren jugadors vinguts fins i tot de Bunyol. Abans de festes, visitarem el Palau de Cervellón, a Anna, on farem la primera sessió fotogràfica. En l'entrada lluirem un bonic traje tuareg que ens va cedir la fila Tuaregs de València. La novetat de les festes de 2019 va ser la nova gelava, blava amb ratlles negres, faixí groc, monyiqueres, bombatxo i babutxes negres. En l'entrada falsa desfilarem sense el xupetí roig i en l'entrada amb vell i fes roig. A més, estrenarem escuts amb el nostre logotip brodat. Acabant 2019, haguérem de deixar la càvila del carrer Pare Castells 17. En tornar de festes de Nadal, el nostre president, José Gabriel Piera, va ser elegit també com a màxim representant de la Federació Alcirenya. La Covid-19 ens va impedir fer festes, però amb la relaxació de mesures, en juny aprofitarem per fer una ruta per la Murta. 2020 era el nostre 20è aniversari i el commemorarem encomanant un redisseny del nostre escut amb la modernització realitzada per Elena Aguilera. La nostra fila col·labora amb totes les festes i entre elles la cavalcada de Reis. En 2019 David Jordà i en 2021 José Gabriel Piera encarnaren el rei Melchior. Després de mesos d'incertesa per la Covid-19, arribarem al mes de setembre, on havíem de decidir si fèiem unes festes reduïdes en les dates habituals o s'intentaven fer completes a finals d'octubre. Optàrem per la segona opció i desfilarem amb el nostre traje oficial, amb llances, escuts i mascareta. Miri Carvi es va estrenar portant l'estendard de la filà i traguerem l'elefant que ens donà la falla Hernán Cortés
que havia tret en 2020 en la cavalcada fallera. Àngela Ríos va muntar en ell. Vicent Banyó ens ajudà guiant l'elefant junt a Pepi Lorenzo i Anna Martínez. Per la nit, l'elefant s'apuntà a la festa. Per fi la vida tornà a la normalitat en 2022 i la fila segueix creixent. S'apunta un històric de la festa, Bernardo Hurtado el Chato, i arribem a ser 35 festers. Amb l'arribada de 4 festeres de Colp i d'altres, recuperem l'esquadra femenina 16 anys després de l'última desfilada. S'anomenaren alfayates, que significa cosidores en àrab, perquè elles es feren les faldes i les camises. Participàrem en més i més activitats. L'Espardenyà, entrades del Perelló, Picassent i, sobretot, en la sultania dels pirates barbarescos de Novelda o la capitania dels mercaders de la Vila Joiosa, fent de guardians del mercadet. Com a fila fundadora de la festa, participàrem en el 200 aniversari dels Moros Vells de Petrer i per primera volta en 17 anys tornarem a ser 3 esquadres en la nostra entrada. 2023 va ser un any complicat a nivell social. José Gabriel Piera deixa la presidència després de 7 anys. 8 anys després d'iniciar la participació de les filaes a la barra de Sant Bernat, tornarem a dur-la i arribar a l'entrada on arrasàrem. Vestint el tratge oficial, David Jordà fou el millor cap per 5ª volta. La Penya Canari fou la millor esquadra i la nostra Unió Musical de la Pobla Llarga la millor banda. Acabarem l'exercici amb una actuació de Raúl Antón davant de 300 persones. Si 2023 havia sigut complicat, el de 2024 començava pitjor. 11 festers i festeres deixaren la fila en l'any de la sultania. No obstant, els mercaders som lluitadors i no ens vinguérem avall tot i quedar-nos amb 8 festers adults i un cadet. María José Lorenzo ostentà la 4ª presidència de la fila. Bernat Iñigo i Amparo Casterà acceptaren ser els sultans. El dia que foren presentats a la fila, donarem a conèixer el logo de la sultania i la nova web. Les ganes de viure un gran any atragueren el positivisme i tot anà a les 1000 meravelles. Començaren a apuntar-se festers i festeres amb moltes ganes de treballar i passar-ho bé. Visquerem intensament a la Càvila de Sant Judes, on fèiem tot tipus de celebracions. Organitzàrem un altre monòleg, el de Miqui de Cai. Anàrem a elegir els tratges de la sultania i els animals i carrossa que anàvem a traure. Fèrem visites i començàrem a participar en els sopars d'altres filaes. Fins i tot haguérem de fer 2 canvis exprés de Càvila per acabar a la seu del Club de Pesca Lam, que ja és la nostra segona casa. Organitzàrem conferències i visquérem una entrada molt especial, la de la Vila Joiosa, amb els germans mercaders. El boat de la nostra sultania fou alabat per moltíssima gent. El públic disfrutà amb les cabres, oques i cavalls, se sorprengué amb els cocodrils i amb l'homenatge a la Policia Nacional pel seu 200 aniversari. Les falleres majors d'Alzira i el seu escorx gaudiren participant en el nostre mercadet i acabaren sorprenent amb els espectaculars tratges africans i dels nostres sultans Bernat i Amparo. L'any del nostre 25 aniversari ha sigut un suma i seguix. Cada volta més festers fins quadruplicar el nombre en 19 mesos, de 8 a 33. Damunt, tots amb ganes de marxa, de participar massivament en sopars que estengueren a diverses filaes alcirenyes i en totes aquelles activitats que organitzàvem. Conferències sobre les similituds del valencià i l'àrab i la història dels moros i cristians i fins i tot un curs de caps d'esquadra al qual vingueren des de Manises i Montcada. En el mig any participàrem en el primer concurs de caps i esquadres on obtinguérem el primer i tercer premi. Per tancar estes minifestes, s'estrenà la nostra primera marxa, Mercaders d'Aljacirat. ...250 persones veieren a la tia Vicentica
i ni la calor va poder amb nosaltres per fer la romeria a la Murta. En l'acte d'avui arribem al punt àlgid dels nostres primers 25 anys de vida, que esperem siguen eterns tant per a la Filà Mercaders com la festa dels moros i cristians d'Alzira. Pròxima cita, l'entrada d'octubre, on quedareu satisfets i satisfetes del treball que estem realitzant per a contribuir a fer una gran entrada. Avant la festa! En aquestes imatges hem vist a una persona que desgraciadament ja no està entre nosaltres i que era pura màgia, alegria i ganes de fer passar-ho bé. Parlem de l'ideòleg de la festa, la persona que quan el sector faller de la vila es plantejava que organitzara el motiu del mig any faller del 2001 va dir «I per què no fem una parada mora?». Estem parlant de l'inefable Toni Martínez Conill, a qui els nostres amics de la compassa mora de la vila reten homenatge cada any en el sopar que li dediquen. Vegem un xicotet vídeo recordant-lo. Una olla a la qual nosaltres l'hem titulat olla moruna, que consta de chorizo, botifarra, que està fet precisament de corder, no és de cerdo ni res d'això. I la cansalà és de camella, però camella prenyà, perquè si no l'altra ja no val per res. Junt a Toni estagueren fallers de la plaça del Forn, Pere Morell, Avinguda Lluís Sunyer i Sant Roc. Altres no fallers i, com no, els membres de la seva falla al mercat. Eren tantes les ganes de festa que en la primera entrada que realitzaren corregueren tots els carrers de la vila al llarg de 2 eternes hores. Sol·licitem que s'acompanyi una altra figura carismàtica dels inicis de la festa i de la seva falla, qui va ser nomenat primer mercader d'honor de la Filà, Bernardo Martínez Pérez. Bernardo, parla'ns dels inicis de la festa i com es va implicar la vostra falla. Els inicis, ja ho heu fet quasi tot allò altre. Però de veres és que això era una idea de Toni que portava molts anys ja, diguem, ja portava 3 o 4 anys, tenim que fer això, i li diem, si els dimecres venim a fer el sopar a la falla, quan fem la reunió pa moro? Diu, el dijous, i així no ho farem. Agarrarem el sector que eren plaça del Forn, Sant Roc. El primer any va vindre Lluís Sunyer, Pere Morell i nosaltres. Vam fer una reunió que va ser la mare de tot, perquè a cada un li donarem unes feines a designar, i a partir d'ahir es començà tot. Toni era l'alma mater. Era el que ell dia, nosaltres al contrari. I sempre estem renyint uns i altres. De totes formes, així en les coses. El primer any, ja veieu, fa 25 anys, no teníem ni idea de res. I tinc que dir, i en honor a la veritat, que el que va fomentar un poc la idea dels moros i cristians, nosaltres érem moros a la vila soles, no volien ser cristians, volien ser només que moros a la vila, i prou. I a partir de quan entraren els de Plaça Alacant, els companys de Plaça Alacant, se ficà moros i cristians. Però nosaltres no volíem actuar en cristians. La qüestió és la següent, que allí nosaltres, la veritat, què teníem que fer? Vam agarrar i ens començarem allí a designar coses i el que per a mi va ser el que ens va manar la feina i des d'ací li dono un aplaudiment, va ser Juan Carlos, el xic este d'Albalà, Juan Carlos, no sé, l'apellido no me'n recordo, que ell sabia fer-nos desfilar, ell sabia fer-nos portar tot, ell sabia anar a per la pólvora, ell sabia. Nosaltres érem becaris. Records en tindràs moltíssims. Conta'ns alguna anècdota, per favor. Anècdotes, moltes. Bueno, esteu parlant de l'olla mora.
L'olla mora, tenint en compte que quan la fèrem no sabíem ni on ficar els condiments, i Tudela mos portava un perolesina que el tenia retirat allí en un quarto trastero, i baix tenia un fogueret en una botella de gas. I jo dic, Toni, així té que pegar un petassó, que morarem tots. I venen a entrevistar-lo, i ell, això que ha dit ahir de la cansalada de camello, ell dia, feu el favor, això és l'olla mora autèntica, però és que no és mora de marró, este és bere. I allí estàvem tirant-li tot el que tenia que portar, menys el que tenia que portar, ell tirava ahí. I una anècdota, moltes, però una de les... Això va ser un animalà. Això va ser... Estàvem fent el primer sopar que fèiem, el fèrem a la plaça al Forn, allí davant. Fèiem la discoteca, la discomòbil i sopar sobaquero. I estem allí mitjant d'això i uno, no sé què, diu, no ficarem algo per a ficar damunt de les taules i que vagin picant? I jo dic, alto! I agarre al hueso y digo, hueso, tú y Ricardo vinirsen. Y entonces, com era dissabte, estàvem en la part de darrere, estava a Mercadona. I li dic, va, anem-se'n. I li dic a hueso, compra panells d'aixòs xicotets per fer rosquete. I em vaig a l'estanteria on estaven tots els gossos i els gats i agarre i es comença a comprar patés, es comença a comprar xòpec, i vam fer una retafila d'això, i en un principi no picava ningú, dic, Hueso, vine-te'n. Però Hueso li donava risa i no podia anar rient perquè cada vegada que algú agarrapava se ria. Jo feia, fes el favor de no riure-te, però se van acabar tot i no s'ha mort ningú. I ja, per acabar, com va sorgir l'olla mora i la llet de pantera. Tot això és Toni. La llet de pantera, si hagués vist el pet que agarràvem el primer dia que vam fer l'olla mora, per a fer mescles, perquè ell allí ficava que si whisky, que si això rotxet que portava. Jo no sé, ell tenia una fórmula que li l'havia donat no sé qui i allí mesclàvem les coses. Toni, en 5 litres tenim prou, tu tira-li, pues tira-li. Toni, fiquem més whisky, tu fica-li, i no res. La leche pantera, però se la bevien, saps? Sí. Moltes gràcies, Bernardo. Bernardo i Toni no estaven sols en aquesta aventura. Molts d'aquests mercaders fundadors han volgut estar amb nosaltres. Fins i tot un, Lluís Agut, se n'ha vingut des de Benidorm per compartir aquests moments tan especials. Per favor, vinguen tots amb nosaltres. Bernardo Marzal, David Ríos, Pepe Costa, Paco Cano, Vicent Vila, Lluís Agut, Quique Xisbert, Fran Blasco i José Luis Gadea i Bernardo Llorca. La nostra presidenta lliurarà les insígnies d'or del 25 aniversari, tot i que primer anem a veure l'evolució de l'escut d'este vídeo. Ara sí, María José Lorenzo entrega les insígnies d'or del 25 aniversari als nostres fundadors. L'honor de tindre primer aquestes insígnies volien que el tinguera els nostres fundadors, però òbviament la nostra presidenta no pot estar sense ella. Per tant, demanem a Bernardo Martínez que imposi la insígnia d'or del 25 aniversari a María José Lorenzo Leal. En 2004, la festa anomenada dels Moros de la Vila va començar a tindre també dones tan importants en l'actualitat per a la nostra fila. Des de fa uns anys som l'ànima mater, l'alegria i el treball incansable. Sense elles, avui no seríem el que som, la fila més nombrosa i activa dels moros i cristians d'Alzira. Les actuals mercaderes també tingueren unes precursores que, junt a les dones de la vila, donaren color a la festa entre tant d'home. Demanem un fort aplaudiment per a elles.
Mercaders no és una fila que existisca en molts llocs, però també han volgut unir-se a la nostra celebració el president de la companyia de mercaders de la Via Joiosa, José Miguel Sánchez, i el vicepresident de la comparsa de moros mercaders d'Albàtera, que ens envien estos missatges. Des dels moros mercaders de la vila volem recordar la relació que tenim amb vosaltres des de l'any del Rei de 2014, que vau vindre a ajudar-nos en el nostre clàssic mercadillo, i després anys posteriors que haveu continuat en les visites a la vila, l'any passat que vau desfilar en el nostre desfile en companyia del capità, i esperem que aquesta relació continue. Esperem poder acompanyar-vos enguany en el vostre acte per el 25 aniversari, i que seguisca la nostra relació i que pugueu vindre, sobretot en 2028, que és el nostre reinat molt esperat, i volem comptar també amb la vostra ajuda. Així que des de la Junta Directiva dels Moros Mercaders volem desitjar-vos un feliç 25 aniversari. Feliç 25 aniversari. Feliç 25 aniversari. Estimados amigos y compañeros de la fila Moros Mercaders de Alzira, es para mí un orgullo, como vicepresidente de la comparsa Moros Mercaders de Albatera, enviaros un saludo y una felicitación por vuestro 25 aniversario desde aquí, desde Albatera, donde ya comenzamos a prepararnos para nuestros días grandes. Fue una sorpresa que contactarais con nosotros y estoy seguro que de aquí saldrá un hermanamiento del que disfrutaremos mucho. Por eso, el próximo 4 de octubre desfilaremos con vosotros en vuestra entrada. Per molts anys, companys, i llarga vida a la festa. Ara arriba el moment de que els nostres festers i festeres recullen insígnia que lluiran els seus xupetins en les diferents eixides que farem i en ofrena en festes. Com l'any passat, per a donar-li més agilitat a l'acte, pujaran per grups. Primer rebem Manolo Bernabé, Manolita García, Paco Xisbert, Amparo Linares, Pepe López i Núria Julió. Rebem ara Lola Arocas, Vicent Nicolás, Salva Peris, Juli Monedero i Fernando España. En tercer lloc, Pepi Vidal, Lola Juan, José Ferrer i José Gomar. Demanem la presència de Rafa Fita, Majo Román, Amparo Casterà, Rafa Calafat, Teri Asensi i Vicent Calafat. A continuació, Rosa Martínez, Mercè García, Juanjo González, i em permetran que m'absente un moment per rebre aquesta insígnia junt al meu net Marc, mercader des que va néixer. I acabem en els mercaders més veterans. Bernat Iñigo, José Gabriel Piera, Toni Carvillo Fi, que recollirà la de son pare, i David Chordà. Imposem també la nostra insígnia a una de les representants de la festa d'enguany, la nostra capitana Mariluz Trinidad Francés. Filaes i comparses de la nostra ciutat també han volgut estar a acompanyar-nos i les rebem en l'escenari. En primer lloc, la comparsa Mora de la Vila. Filà Creuats Riberencs. I la filà que enguany ostenta la capitania, Cosàries de la Ribera. En este acte, que iniciarem l'any passat, anem a incorporar la presentació dels nostres caps d'esquadra i, seguint l'estel de les Cosàries, el traspàs de l'espasa. Demanem la presència dels caps de l'esquadra al batú: David Chordà, Bernat Iñigo, i Rafa Fita. I la nova cap de l'esquadra Alfallates, Rosa Martínez,
que rebran els sables demà de la presidenta María José Lorenzo, que a més li fa el traspàs de càrrec a Rosa. Entre les moltes activitats realitzades aquest exercici hem rematat una molt important: tancar el reglament de funcionament intern. En ell s'ha regulat una nova figura, la d'abanderat de la fila, un honor que va recaure en uns dels festers més veterans de la fila, qui fora durant 7 anys president d'esta, José Gabriel Piera Serena. Preguem la presència del secretari de la fila, Juanjo González, que llegirà l'acte de nomenament. A la ciutat d'Alzira, seguint les 10:15 hores del dia 9 de maig de 2025, es reunia la fila Mercaders sota la presidència de María José Lorenzo Leal i com a secretari Juanjo González. La presidenta María José Lorenzo enumera els punts del reglament per a la seva aprovació i explica el nou càrrec que s'introdueix en la fila, el d'abanderat. A continuació, comunica a la fila la voluntat de José Gabriel Piera i Serena de ser el primer abanderat oficial de la fila. Notícia rebuda amb una ovació de tots i totes les festeres que suposa la seva aprovació per aclamació. Després de tractar altres assumptes, s'alça la sessió a les 20:30 hores del 9 de maig de 2025, de la que jo, com a secretari, deixe constància a la present acta. Per favor, José Gabriel, acompáñase en el escenario. Moltes gràcies, José Gabriel, per assumir este càrrec. Seràs un gran representant anunciador de l'arribada del seguici de la fila Mercaders. Si vols dirigir-nos unes paraules, el micròfon és teu. Bona nit, autoritats, festers, companys i amics. Avui la fila Mercaders enceta un nou camí. Tenim per primera vegada un càrrec propi dins de la festa de moros i cristians. És un pas important per a la consolidació de la fila i de la festa, tant a la ciutat d'Alzira com a la Ribera. I vaig entrien a mi com a primer abanderat. Deu ser perquè sóc dels més vells i dels que més temps porten ací. Repassant el que ha estat la meva trajectòria en la fila Mercaders i en la festa, m'he adonat que ja són 15 anys de festa per la meva part i d'integració a la ciutat que em va acollir en un moment de la meva vida que demandava un reinici. Esta festa m'ha fet disfrutar i patir molt, però també m'ha fet immensament feliç i m'ha donat l'oportunitat de conèixer una ciutat i a una gent fantàstica i meravellosa. Tant en la meva fila, dit amb l'orgull que és que sou mercaders sabeu com és, com a la Federació de Filades i Comparses. Mireu, formar part d'esta fila a mi em dona una sensació meravellosa de família, de aplegar els divendres a la càvila i veure una sèrie de cares que et miren en carinyo, amb un somriure i en complicitat. I això, com diguem per ací, val tots els diners del món. Per això és un gran honor i una gran responsabilitat representar esta fila i este grup de gent. I sé que m'ajudaran a dur a terme la tasca amb lluentor, perquè no saben fer les coses d'altra manera. Vull agrair a la meva parella i als meus fills la seva paciència amb mi, que sé que de vegades costa aguantar-me, i vull donar les gràcies a la meva fila per aquesta designació, que és un honor i un plaer i una responsabilitat que vaig a complir amb tota la devoció i amb tot el meu saber dins de les meves possibilitats. I vull tindre un record especial abans d'acomiadar-me per a Juan Borràs, Elisa Llinares i el nostre benvolgut Bernardo Hurtado, el Chato, que es miren i ens acompanyen sempre. Visca la festa de moros i cristians i visca la fila Mercaders. Ara, com a part de la festa, anem a presentar el nou estendard de la fila Mercaders. Este estendard és un deute pendent que jo tenia en la fila, i és de la fila, saben per què, i avui puc dir que el deute ha estat pagat. Espero que vos agrade i ens representa allà on anem, perquè està fet amb tot l'amor i el carinyo del que sóc capaç. Moltíssimes gràcies, José Gabriel, per este regal per a la fila, que lluirem durant molts anys en les nostres desfilades
que realitzem. Com no, la Filà vol donar-te este recordatori. Avui també és un dia molt especial per a dues persones que de manera oficiosa tanquen l'exercici del seu càrrec. El dilluns 2 de juny, l'Assemblea aprovà a iniciativa nostra que la nostra capitana, la nova capitana Mariluz Trinidad, comença a exercir com a representant de la festa. Els nostres sultans s'acomodaran formalment en la presentació de càrrecs de setembre, però avui volen fer-ho en privat. De la seva gent, Bernat Íñigo i Amparo Casterà. Acosteu-vos, per favor. Bernat, Amparo, Bernat, heu sigut uns representants extraordinaris, acudint a molts i variats actes, deixant el pavelló de les festes alcirenyes i de la nostra Filà molt alt. Podeu dirigir-vos al públic present. Senyores i senyors, festers i festeres, molt bona nit. Just fa avui 52 setmanes estàvem així, en aquest distingut segle alcireny, començant un gran somni. Un somni que per a mi s'ha fet realitat i amb el qual he disfrutat dels primers moments vivint en companyia de la meva cosina Amparo. Nostra Sultana 2024. Experiències i emocions múltiples que les diferents ofrenes de la Verge de la Murta i del Lluc, la processó de Sant Bernat, el 30 de desembre rememorant la conquesta d'Alzira, per Jaume I i fins a tot aquell dia que anàrem al Fitur. I ens sentirem verdaderament com uns sultans. Com oblidar aquest gran dia que des d'ahir dalt d'aquesta carrossa recorreguérem amb orgull tots els carrers de la nostra benvolguda vila. Experiències que avui toca recordar, però oblidar i donar pas a un nou projecte i una evolució que de mans de les nostres corsàries de la Ribera, capitanejada per Mariluz Trinidad Francesc, faran que la nostra Alzira torni a vibrar en festes. Ara em toca donar les gràcies per a tots els viscuts amb la meva família de sang i amb la família que he trobat en Mercaders. Gràcies per tot el suport i l'estima que m'han donat i amb la que avui dic adeu amb el cor ple. Res més em queda dir moltes gràcies a tots, molt bona nit i visca la Filla Mercaders i visca Alzira Mora Cristiana per sempre. Molt bona nit a totes i a tots. Avui, paraules les que vull compartir amb vosaltres aquesta nit especial. Celebrar el 25 aniversari amb tots vosaltres és un somni fet realitat. En primer lloc, gràcies de tot cor per la vostra presència. Poder compartir aquest acte amb familiars, amics, companys d'aventura és un regal que guardaré per sempre. Aquest any ha sigut meravellós, inolvidable, al costat del meu cosí Bernat. Una sultania màgica que quedarà per a sempre gravada en la meva memòria. Vull agrair, com no podria ser d'una altra manera, a totes les comparses de la ciutat i dels pobles veïns, per la seva estima i per rebre'ns sempre amb els braços oberts. A les meues estimades alfaiates, les meues xiques, tots els moments que hem compartit han sigut únics i irrepetibles. Gràcies per fer-me sentir tan acompanyada i tan estimada. Els mercaders, el meu equip, la meva família d'aquesta festa. Gràcies per estar ahí sempre al peu del canó, pendents de que tot siga perfecte. A la nostra presidenta Maria José, per la teva força i dedicació i perseverància constant, que saps que és així. Eres una gran presidenta, però sobretot una gran amiga. També vull fer una menció especial a la Fila de les Corsàries, que enguany viuen el seu moment
i n'hi ha que viure-lo, viure-lo, a tope. Mariluz, enhorabona per aquesta capitania. Gaudís amb intensitat i emoció. I orgull sobretot. Saps que sempre estaràs envoltada de persones que t'estimen. I estem així amb tu, sempre. I com no pot ser d'una altra manera, el meu agraïment més profund a les 3 persones que em donen sentit a la meva vida, la meva família. El meu marit, Rafa, i els meus fills, Rafa i Pau. Gràcies per l'amor incondicional, la paciència infinita i el suport constant. Sense vosaltres, este somni no haguera sigut possible. Avui només me queda celebrar un aniversari, però celebrem també amistat i germanor, la passió per la festa i el camí recorregut junts. M'emporta un any ple de records. Guardaré per sempre en el meu cor. Gràcies per formar part d'aquest capítol tan especial en la meva vida. Fins sempre. I que visquen les festes de moros i cristians d'Alzira i visca els mercaders. La presidenta rebrà un regalet. I un altre per a Bernardo. Anem acabant, que el sopar es xela. Però no podem fer-ho sense els últims discursos. En primer lloc, preguem que s'adrece unes paraules la presidenta de la fila, María José Lorenzo. Molt bona nit a tots i a totes. És per a mi tot un orgull ser la presidenta d'esta fila, que ja va ser gran com a fundadora de la nostra festa i seguir sent-ho tant en nombre de components, més de 30, com per la quantitat, varietat i qualitat de les activitats organitzades, tant al motiu de la nostra sultania com d'este 25 aniversari. 3 actuacions humorístiques, participacions en els actes de la Federació con la Cabalgada de Reis i de l'Ajuntament con l'Espardenyà, la campanya del Borreguet o el taller Bon Profit. Eixides a diferents poblacions per desfilar en les entrades, visites culturals de la nostra ciutat o d'altres com Alcoi o Crevillent. La Romeria de la Murta, per descomptats els actes de les nostres files amigues. Hem organitzat conferències, un curs de caps d'esquadra i fins i tot un tàper sex. En el mig any tinguérem l'alegria d'aconseguir 2 dels premis del concurs provincial de caps i esquadres, però sobretot la d'estrenar la primera marxa dedicada a la nostra fila, que avui hem pogut tornar a escoltar. El meu agraïment etern a la nostra banda de la Pobla, que ja porta 10 anys amb nosaltres, i a la colla La Murga de les Barraques per haver vingut de manera altruista a interpretar-la. A les filades i comparses presents, moltes gràcies per estar ací acompanyant-nos en un moment tan especial. Arribarà el moment en què estarem nosaltres celebrant els vostres aniversaris en els anys pròxims. A l'Ajuntament, moltes gràcies per la col·laboració que donen tant a la nostra fila com a la nostra federació. I si em permeten, m'agradaria fer-los una petició. Hem ostentat la sultania i ens agradaria que els càrrecs de la festa, tant Naviolant com ell i les capitanes i sultanes de cada any, reberen la insígnia d'argent de la nostra ciutat, al igual que la reben les falleres majors i presidents tan grans com infantils. Poc més en queda a dir. Espero que l'acte estiga sent del vostre gust i que gaudim del sopar i sobretot de la companyia. Moltes gràcies i bona nit. Ens agradaria que es dirigirà a tots vostès el president de la Federació de Compasses i Filades d'Alzira, Juan Santacreu, qui rebrà la insígnia del nostre 25 aniversari. Bona nit, digníssimes autoritats, sultans, capitana, festers, amics. La veritat és que per a mi és un autèntic plaer rebre aquesta insígnia en nom de tots els festers d'Alzira, de tots els festers que venc avui ací a representar i sobretot per l'orgull de veure ací els nostres fundadors i sobretot el meu amic Bernardo Sardina,
Feia molt de temps que no te veia i és per a mi una autèntica alegria. Ells foren els que impulsaren aquesta festa, però com vegeu, com totes les coses en la vida tenen una evolució. L'evolució d'esta festa ha anat a més, vegeu com cada vegada se fan més activitats, es fan més coses, i sembla que en aquest moment tenim una fila que sou un exemple per a tots, que esteu despuntant en moltes activitats i sobretot en el vostre compromís en la festa. Sou els mercaders. Home, així si n'hi ha un mercader sóc jo, vosaltres sou aficionats. Però en veritat sou els que esteu manejant en aquest moment la festa i sou un espill en els que ens tenim que mirar tots. Som, en teoria, una festa xicoteta, però molt gran en persones, molt gran en faena i molt gran, sobretot, en sentiment fester. És una cosa que se porta dins i que quan eixim al carrer ho demostrem cada vegada que eixim a desfilar. Totes aquestes activitats que està comentant la fila mercaders que fan un tàper sex, molt divertit sobretot, va estar molt divertit. Els monòlegs, tota aquesta quantitat de gent que anem i participem, i aquests diners que s'arrepleguen, aquesta gent no es volen per a ells, ningú es volen per a nosaltres. Es volem per a treure la festa al carrer i perquè gaudisca el poble d'Alzira de les festes que es mereix, d'unes festes de moros i cristians que cada vegada tenen més nivell. I, no vull fer-me molt més pesat. Només desitjar-vos a la fila mercaders que continueu en la línia que porteu, que no pareu, moltíssima salut a tots, molta sort i endavant la festa. En aquest moment anem a fer una entrega d'un detall de la federació per a commemorar el 25 aniversari de la fila mercaders, per a que ens tinguen sempre en el seu record. Tenim un detallet per al vostre banderat i amic meu, Gavi. Per favor, Gavi. Aquest és un detall personal meu. No te'n vagis, Gavi. També tenim un detallet que vol fer-li la capitana al nostre amic Gavi per a que la tinga en compte també. Vinga, va. Ja no en tinc més, ja que passa el següent. Vinga, moltes gràcies a tots. Vinga, bona nit. És el moment dels polítics. Sol·licitem la presència del segon tinent alcalde de la nostra ciutat, Enrique Montalbà, qui també rebrà la insígnia del nostre 25 aniversari. Alcalde de la ciutat, Alfons Domínguez, companys de corporació, presidenta de la FILA, María José Lorenzo, junta directiva, festers, públic assistent, bona nit a tots. Diuen que dos dones i un pato fan mercat. Jo dic que si afegim dos xilaves i un cap d'esquadra, ja tenim una FILA. Si eixa FILA es diu mercaders, ja tenim història, tenim festa i tenim orgull. Perquè ara fa 25 anys d'aquell 2001, els fallers del sector de la vila, encabotats per la idea i la il·lusió del faller del mercat Toni Martínez, conegut com Conill, s'atreviren a somniar. I el somni es va fer realitat. Una entramora que seria la llavor de la festa de moros i cristians d'Alzira. I en aquell primer instant, allà esteu vosaltres, els mercaders. Des d'aquell moment, la vostra presència no ha sigut anecdòtica. Tot el contrari, ha sigut constant, compromesa i fonamental. En 2010, amb David Jordà com a sultà, vau ostentar la primera sultania de la festa. En 2016, la vida ens va colpejar a tots fort amb la pèrdua del sultà Juan Borràs, el 19 de març. Però vosaltres
Fidels a l'espírit fester i a la memòria d'un gran company, organitzareu un boato digne d'un rei, digne d'un amic. Així sou vosaltres, lleals, creatius, alegres, mercaders d'alegria i germanor. Per això, en nom meu i en el de tota la corporació municipal, vull felicitar a la vostra presidenta, Maria José Lorenzo, pel seu treball incansable, per l'entusiasme que encomana i per la capacitat de lideratge que demostra dia rere dia. I com no, traslladar la nostra enhorabona a tots i cadascú dels integrants de la Filà, perquè sense vosaltres esta festa no seria la mateixa. 25 anys després, la vostra Filà continua sent pilar i referent. Sou una de les fundadores de la festa de moros i cristians de la vila d'Alzira. Una festa que ha creixut, que ha evolucionat, però que sempre tindrà en els mercaders una de les seues ànimes més autèntiques. Per això avui no sols celebrem un aniversari, avui celebrem un legat. Avui brindem per vosaltres, per tot el que heu donat i per tot el que encara teniu per oferir. I que continuï el viatge, perquè el millor mercat és el que mai tanca les portes al somriure. Per molts anys, mercaders. El últim a adreçar-se a tots vostès serà l'alcalde de la nostra ciutat, Alfons Domínguez. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per convidar-me, contentar aquesta alegria, aquesta gana de festa i aquesta diversitat així a Alzira. Alguns se plantem així en tratge, jo porto els logos de l'LGTBI+, que no sé molt bé si estic en la Filà dels gais i les lesbianes o estem en la festa de l'orgull dels moros i cristians. Tota una, no? Espero que quan vaig ara allà a les taules del jazz no acabem cantant Paquito el Chocolatero, perquè també podria ser. Però bé, tot això, bromes a banda, crec que precisament denota que tenim una activitat frenètica, tremenda i molt bonica així a la ciutat. I per això vos demano, vos dono les gràcies per convidar-me a participar en aquesta fira tan important, tan especial. 25 anys de trajectòria, de passió i germanor de la Filà de Mercaders d'Alzira. Una Filà que podeu dir amb orgull que sou i fou una de les pioneres, una de les fundadores a la nostra ciutat d'esta festa que tant estimem. Nascuda del cor faller de la nostra ciutat, la Filà Mercaders ha sabut fer camí des del primer dia, amb força i identitat pròpia. El 2005 ja destacàveu com a comparsa la més nombrosa, amb 3 filades d'homes i una de dones, demostrant una gran capacitat de convocatòria i implicació. I com oblidar aquell 2010 quan representà la primera sultania de la festa amb David Jordà al capdavant, un sultà que, per cert, acabaria esdevenint president de l'associació l'any següent. 2011 fou també un any simbòlic, amb estrena del primer tratge oficial, símbol de consolidació i de maduresa festiva. I al mateix temps, amb la porta sempre oberta, heu sabut créixer i integrar a nous festers, fins i tot d'altres pobles, però que comparteixen una mateixa passió i, sobretot, un mateix lloc, la nostra ciutat benvolguda d'Alzira. 25 anys després, el que celebrem avui no són només desfilades o actes, sinó la constància, la il·lusió, l'esforç col·lectiu i la capacitat de fer festa amb sentit de pertinença. Perquè la Filà Mercaders no sols ha sigut testimoni de la història, sinó que l'ha escrita. Per molts anys, mercaders. Felicitats també a la presidenta Pepi Lorenzo en representació de la seva Filà. Vos encoratge a que continueu el magnífic treball que esteu fent i que feu per la flama, que continuï la flama viva i que els propers 25 anys siguin tan intensos i plens com els primers. I tots que estem ací ho puguem veure. Moltíssimes gràcies per invitar-me.
Acabem i encara que ella no volia, com no, la nostra presidenta també ha de tindre el seu remei de flors de record. Amparo, per favor, puja. Bernardo també, puja. Per a la nostra fila han sigut 19 mesos intensíssims des que la nostra presidenta María José Lorenzo assumia els comandaments d'esta nau d'esmeralda. Aquest nostre primer aniversari de la fila Mercaders volem agrair a la nostra presidenta Massé que entrà a capitanejar una nau declive i que feia aigua per tot arreu. Va ser poc el temps que aquesta va tornar a solcar els mars de la festa. Està que al llarg d'aquests primers 25 anys està posant i pegant a les diferents vies d'aigua perquè ens mantinguera a flotació i buscant els diners per a poder pagar-lo. Uns sultans, Amparo i Bernardo, que han brillat amb llum pròpia, amb una sultania 2024. A Gavi, nostre primer banderer. Ja teníem a faltar una bandera per al pal major. El germà Calafat, perquè per a solcar la mar de la festa fa falta una bona cuina i intendència. A Rosa, perquè sempre fa falta una agulla i un fil per a cosir les veles al vent. Majo, un cap en ebullició abans de les tronades. La llista és molt llarga de noms i de fets, però a la fi tots som remers d'esta nau anomenada Mercaders. Sí, capitana. La il·lusió, la força, el treball, la dedicació, tot ho tens amb els teus remers. La teua fila mercaers, on tots som u i u som tots. Seguim treballant per a la celebració del 25 aniversari, que també tindrà el seu punt àlgid en l'entrada el pròxim 4 d'octubre. Ha sigut una nit de grans emocions i records, que ara toca assimilar-los en este gran sopar que ens serveix la Casa de los Duendes La Gallera. Disfruteu del sopar i avant la festa!